som al Liceu per cuinar amb Rossini. Per això avui necessitarem dos bons talls de carn, un polsim de màgia, un refregit de nens, uns postres de músic i una bona pasta. Som-hi! Vosaltres coneixeu a Rossini? No. De quin país pot ser? Itàlia. Comencem bé. És músic? Director de cor, no. Cuiner, sí, perquè si diu les cuines del Rossini, això ho ha de ser. Vosaltres sabeu què és l'òpera? És com una persona que canta i molt agut i pot aguantar molt. Aleluia! Alguna aportació més? No, jo crec que, vamos, serà una xulada. Per nosaltres un dels grans reptes de l'espectacle és lluitar contra aquesta cosa dels nens que molt ràpid es cansen de les coses. Llavors, jo crec que la música de Rossini i la forma com hem plantejat l'espectacle és que hi hagi un ritme tota l'estona que avanci i que sigui trepidant per tal que els nens estiguin molt connectats amb l'espectacle. Els músics que tenim són d'estudiants o exestudiants que s'acaben de graduar del Conservatori del Liceu, és a dir, per molt que sigui un espectacle familiar, s'hi han posat tots els mitjans possibles. Ha sigut molt bonic com teixir aquesta història pels nens i les nenes, pensar molt amb ells, com adaptar i quines àrees i quins duetos i quins tutis de Rossini que fem per explicar la nostra història i com manipulem una mica els arguments d'aquestes peces perquè entrin dintre de la nostra història. És una aventura d'aquests dos germans que entren en aquest món màgic, han de trobar un llibre màgic per poder sortir, on hi ha unes receptes de cuina que són de Rossini, però una mica adaptades, perquè Rossini era molt de la tòfona, la mantequilla. Us he portat la meva última creació, la Vega Burger Fat Queen, 2.000 calories en una sola hamburguesa. David, com vas de cant? Em va fer fora de la meva classe de cant quan devia tenir 20 i alguna anys. Em va dir, tu no tornis, tu estàs dotat per altres coses. Com vas de cuina? De cuina molt millor, veus? L'obra estava molt ben feta, amb molta decoració. I no és tan avorrida com ens imaginem. Tenim petits Rossinis que després d'aquesta òpera s'han disposat a cantar òpera. Figaro!